A Viladecans, es viu verd. Seguint els objectius de les Nacions Unides i l'Agenda 2030, hem definit una estratègia per avançar en una transició ecològica i promoure un estil de vida més sostenible. Amb el nostre projecte Viu Verd, millorem la sostenibilitat i cuidem la biodiversitat i el medi ambient, per tal de fer front als desafiaments del canvi climàtic i alhora aportar beneficis físics, mentals i emocionals a les persones. Per això és important que assolim els objectius 3-30-300, que tothom pugui veure almenys 3 arbres des de casa seva. Aquests arbres no només embelliran el paisatge urbà, sinó que també milloraran el benestar emocional de les persones. Que cada barri tingui un 30% de cobertura arbòria. Això fomentarà la biodiversitat i la reducció de plagues, crearà microclimes més favorables i reduirà la contaminació acústica i atmosfèrica. Que hi hagi un espai verd a menys de 300 metres de casa. Aquests espais fomentaran el lleure a l'exterior, la interacció social i promouran un estil de vida actiu i saludable, reduint l'estrès i millorant el nostre benestar físic i emocional. Alhora, són espais de confort climàtic que ajudaran a combatre l'efecte d'illa de calor que es produeix durant l'estiu a la ciutat. Estem treballant per rehabilitar l'entorn del torrent de Campreses, creant corredors verds, connectant els espais naturals gràcies a la renaturalització de nous espais a la ciutat i, a més, procurant nous hàbitats per la fauna i flora autòctones. Tot això també contribuirà a capturar el CO2 de l'atmosfera, ajudant-nos a assolir un repte més de la ciutat, que el 2030 Viladecans sigui neutre en carboni. Perquè, juntament amb d'altres 100 ciutats europees, Viladecans està compromesa en la lluita contra el canvi climàtic. Però aquest projecte no seria possible sense la vostra participació activa. Volem que tothom, tant persones com entitats, puguem decidir el nostre futur. Volem que cada viladecanenc i viladecanenca se senti orgullosa del seu entorn. Junts podem fer la nostra ciutat més justa i sostenible. A Viladecans, per viure millor, es viu verd.